Per això volem que el 2026 Barcelona sigui una ciutat 100% accessible pel 100% de la població. Aquest és el nostre objectiu. Això vol dir l'accessibilitat universal. I és veritat que Barcelona ha estat reconeguda durant molt temps com una ciutat que havia impulsat especialment la retirada del que són les barreres arquitectòniques, no? Sobretot el tema de l'accessibilitat física. Però Barcelona requereix revisar-se, anar molt més enllà, perquè tenim molts espais encara per conquerir en accessibilitat. Quan parlem d'un canvi cultural a la ciutat vol dir això, perquè hi ha coses que tenen a veure amb el propi edifici, amb solucions tecnològiques, però altres que és amb com organitzem els serveis habitualment, com organitzem un acte a l'Ajuntament, com organitzem una festa, diguéssim, on sigui, però a vegades també com organitzem una xerrada informativa de qualsevol servei.